Doncs per mi el mar ho és tot. A mi m'aporta felicitat, m'aporta pau, m'aporta coneixement. Realment m'apassiona el mar i la vida marina. Bé, doncs actualment estic treballant en un grup i el que estudiem és com el canvi climàtic està afectant els coralls i les gorgònies. Amb les recents onades de calor, l'aigua del mar s'escalfa i aquests organismes, juntament amb altres invertebrats com esponges i briozous, doncs estan patint fenòmens de mortalitats massives. I aquest fenomen, o sigui, estudiar això és molt important perquè els coralls i les gorgònies tenen un paper fonamental al coralligen, que és una de les comunitats amb més biodiversitats de la Mediterrània. Bé, doncs el meu dia a dia pot ser una mica variat. Hi ha dies que toca anar a l'aigua i bussejar i anar a buscar mostres o fer censos. Altres dies doncs vaig al laboratori i aquestes mostres que he agafat s'han d'analitzar. I finalment hi ha molts dies que el que toca és fer feina de despatx i escriure i tractar les dades. Bé, doncs molts dels impactes que estem generant als humans, com la sobrepesca, la contaminació, les espècies invasores, el canvi climàtic, la destrucció de l'hàbitat, estan contribuint a aquesta pèrdua de biodiversitat i això està amenaçant greument els ecosistemes marins. I evidentment el que necessitem són uns ecosistemes que estiguin sans perquè si no, no ens poden proveir de les funcions que nosaltres necessitem. Doncs començant per estudiar la biodiversitat, saber quines espècies estan i en quins llocs i quin és el seu estat de conservació. Llavors, totes aquestes dades, tots aquests treballs científics, els pot fer servir l'administració per poder protegir o bé diferents espais o bé espècies concretes de cara a millorar el seu estat de conservació. Doncs la ciutadania pot fer moltes coses, des de conèixer quines són aquestes amenaces que tenen els ecosistemes marins, com dèiem, el canvi climàtic o la contaminació per brossa o plàstics. Doncs en el nostre dia a dia podem tots fer petites coses per poder ajudar a mitigar aquests impactes i després una altra cosa que pot fer la ciutadania és participar en diferents projectes de ciència ciutadana. Això és molt important perquè realment les seves aportacions, les seves observacions són molt valuoses. Us puc parlar, per exemple, del cas concret de la plataforma de ciència ciutadana marina, Observadors del Mar, on a partir d'aquests eixos que parlàvem abans, no? Doncs el canvi climàtic, les espècies invasores, o la destrucció de l'hàbitat, o la contaminació, doncs hi ha diferents projectes en marxa i el que es demana és la col·laboració dels ciutadans que poden doncs, això contribuir enormement aportant el seu coneixement i les seves observacions.